y está estupendo. Y el que tuvo, retuvo, mantuvo y guardó para la vejez. Jo per mi, escolta'm, perfecte. Això és que està com el buen vino. Un 10 no, súper. Està boníssim. Tenia que anar-me'n aquesta setmana de viatge i el vaig anul·lar per poder-lo veure. Y vengo desde Manresa y ya en el coche se me saltaban las lágrimas de los nervios. Perquè em fa molta il·lusió, he estat molt malalta i he vingut aquí a veure'l i em fa molta il·lusió veure'l. Totes aquestes dones, totes aquestes senyores, són fans que avui volien veure el seu ídol, Richard Gere, perquè ell estrena el primer Festival Internacional de Cinema de Barcelona, Sant Jordi, i ha inaugurat ell mateix el Cinemes Verdi de Gràcia amb la cerimònia pel qual l'esperaven. Ja ha arribat, Jordi, bona nit. Bona nit, Josep. Està aquí, està al carrer Verdi, que per cert l'han tallat al trànsit, i està darrere d'aquest fotocol que tenim aquí. Ara mateix està signant i fent-se fotografies amb els fans, amb els seguidors. Està a punt d'arribar en aquest punt i ja arriba amb retard perquè la pel·lícula començava feia uns minuts. Ara el que podem dir-vos és que hi ha una expectació brutal. Han posat la música de Pretty Woman en aquesta presentació, catifa vermella absoluta, total expectació per l'arribada de Richard Gere, que presenta aquest festival i que estrena aquesta pel·lícula titulada Norman. A més, avui en la roda de premsa ha parlat sobre diversos temes interessants. Per començar, ha parlat sobre el tema de la situació al Tíbet, ha dit que hi ha molts directors i molts actors xinesos que estan censurats a l'hora de treballar amb ell, i també ha parlat sobre Donald Trump. He's a man who follows kind of animal impulses of the moment, and there's no subtlety of vision there. This is a very humiliating time, I think, for all of us in America. Una etapa molt humiliant pels nord-americans, l'etapa Donald Trump, que va començar el mes de gener. Veig que hi ha l'expectació que es manté, però veig que Richard Gere es retarda i no hi ha manera que aparegui al darrere teu. Per tant, no sé si vols afegir o hi ha alguna cosa més a afegir, Jordi? No, senzillament, Josep, que estem molt pendents, està a punt d'arribar, com diem, molta gent aquí als balcons. Imagina't la situació aquí en ple barri de Gràcia, totalment paralitzada aquesta zona, els comerços tancats aquesta tarda en algun d'aquests comerços d'aquí, perquè tothom vol estar pendent de l'arribada de Richard Gere. Imagina't, Richard Gere aquí al barri de Gràcia de Barcelona. Moltes gràcies. D'un moment a l'altre arribarà amb una mica de retard sobre l'hora prevista, però això no ha fet i hem pogut escoltar algunes de les seves fans incondicionals que s'hagin cansat i hagin volgut tornar a casa abans d'hora. Ans al contrari, tallada el trànsit a aquest carrer, i hem vist que la Guàrdia Urbana ha hagut d'habilitar precisament un passadís central perquè ell pugui arribar. Al costat, la part de les voreres està plena a vessar, o estan plenes a vessar, de persones que volen veure i demanar un autògraf a Richard Gere. Precisament perquè ell està retardant-se perquè la saluda, no ha pogut començar encara la projecció de la pel·lícula amb la qual donarà inici al Festival de Cinema Internacional Barcelona Sant Jordi.